A mi el que més em va agradar de la universitat és el fet de que les classes doncs, són més reduïdes i, per tant, l'atenció és més personalitzada. També que els professors sempre estan disposats a ajudar-te. I el fet de que no només treballen en l'àmbit acadèmic, sinó que també treballen en la indústria tecnològica i, per tant, et poden donar una visió molt més realista del que hi ha fora i preparar-te millor pel món laboral. Tanmateix, et donen totes les eines per assolir un bon nivell d'anglès i cap problema en aquest sentit. Jo vaig tenir l'oportunitat de fer pràctiques a dues empreses i en la segona empresa doncs, també vaig fer el treball de final de grau i com a part del treball de final de grau, que era per un cirurgià de Chicago, doncs vaig tenir l'oportunitat de fer una estada d'un mes als Estats Units per implementar el projecte. Ara estic treballant a Amsterdam amb una gran empresa multinacional que es diu Juniper Networks i que és una de les empreses líders mundials en xarxes d'internet. Tant per la meva experiència com la dels meus companys d'estudis, és a dir, els alumnes de la Pompeu també, tots hem tingut moltíssimes oportunitats, tots hem tingut molt bona formació, no ens ha costat gens trobar feina.